Sí, de fet nosaltres vam arribar a signar un acord amb Termcord, que era l'organisme que gestiona la base de dades terminològica europea IATE, per poder introduir doncs, el català de manera sistemàtica a la base, però ell ens van dir, diu, impossible que això surti, mentre no sigui oficial, haurà de quedar amagat. I llavors ells sí que tenen, aquesta base IATE té com dos nivells, un intern, que és el que utilitzen els traductors, i allà vam arribar a un pacte per poder anar introduint la terminologia allà. T'he de dir, però, que va ser poc productiu, és a dir, tot i aquests esforços, realment veus que a l'altra banda, mentre no siguis llengua oficial, no ajuden gaire, vull dir que al final, per molta feina que facis des d'un punt de vista lingüístic, i això és cert que és important, vull dir que jo crec que estem molt preparats per poder anar produint terminologia, si no hi ha una voluntat política, puc constatar que no és suficient.